Els vehicles aquests van ser identificats per càmeres, no, aquests que no eren tant càmeres de seguretat, sinó càmeres, per exemple, del control de les zones de baixes emissions, no? Però bueno, sí, però en qualsevol dels casos aquests cotxes van ser detectats per les càmeres. En aquests cas, qui fa el visionat principal d'aquestes càmeres és la pròpia Guàrdia Urbana. És el que us deia ara, nosaltres estem a requeriment també d'atendre les peticions que se'ns puguin fer. És a dir, si hipotèticament se'ns hagués fet algun requeriment de col·laboració, per descomptat que l'haguéssim atès. I per exemple, amb el tema aquest, per exemple, les càmeres de seguretat de la ciutat de Barcelona estaven a disposició, doncs, per poder fer el seguiment, si ha arribat el cas, si ha arribat a produir. Aquest és un tema, doncs, que també, ja dic, està en aquests moments judicialitzat i que no em correspon a mi fer una valoració d'aquest dispositiu.